ella és empresària. Fa pocs dies, quan va visitar el plató d'Hangar 09, encara es desconeixia que Mireia Campmany seria la nova vicepresidenta de Pimec. Aquesta vallesana, afincada a l'Ametlla, però molt vinculada al Club Balonmano Granollers, és la directora general adjunta del grup EPI Industries i s'havia presentat a les eleccions de Pimec amb la candidatura d'Antoni Cañete. En la primera reunió de la Junta Directiva de la Patronal, Campmany ha estat nomenada vicepresidenta, el càrrec més alt només per sota de la presidència. Pel que fa a la delegació de Pimec al Vallès Oriental, s'ha ratificat l'empresari Daniel Boil com a president territorial. Un altre vallesà, en aquest cas l'empresari de Santa Eulàlia de Ronçana, Jaume Aragall, ha estat elegit com a nou membre del Comitè Executiu de la Cambra de Comerç de Barcelona. Des de l'estiu de 2018, Caragall és el president de la delegació de la Cambra al Vallès Oriental. Va arribar-hi amb la candidatura Eines de País, encapçalada pel també vallesà Joan Canadell. Ara, Jaume Aragall serà vocal del Comitè Executiu.